Al Mont Dolç de Maco, tu tienda de chuches en Sant Andreu de la Barca. Chucherías para todas las edades, también para tu mascota. Sin olvidarnos de aquellos que necesitan un trato especial. Golosinas sin azúcar y sin gluten. En el Mont Dolç de Maco, pensamos en ti. Y si preparas una fiesta de cumpleaños, comunión, un bautizo o una boda, tenemos lo que necesitas. Estamos en la Avenida Constitución número 49, local 1. Al Mont Dolç de Maco, tu tienda de chuches. Sant Andreu de la Barca rep dues bicicletes elèctriques cedides per l'àrea metropolitana de Barcelona. Amb la presència d'Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu de la Barca, la regidora de Medi Ambient, Amèlia Royo, i el responsable de projectes de mobilitat sostenible de l'àrea metropolitana de Barcelona, el senyor Rossend Bosch, s'ha fet entrega de les dues unitats aquest matí divendres 23 de gener. La idea és, doncs, és posar en servei aquestes dues bicicletes elèctriques que ha cedit l'àrea metropolitana a l'Ajuntament de Sant Andreu. Unitats cedides de bicicletes elèctriques que entren dins d'un pla per fomentar aquest tipus de vehicles. Amb la idea, doncs, de que les facin servir de la millor manera per afavorir i sobretot per promoure la mobilitat sostenible. Enric Llorca ens parla dels usos que se li poden donar a aquestes unitats elèctriques. Bé, ara estem considerant diferents tipus d'usos, però el més important serà que serviran per estimular que la gent pugui adquirir aquest tipus de bicicletes i utilitzar-les com un mitjà de desplaçament dintre de la ciutat, no? Nosaltres, doncs, estudiem diversos usos per tal de que, doncs, jo crec que en principi seran per poder utilitzar-los, doncs, a persones o bé que estiguin relacionades amb l'àmbit de l'administració local o bé persones que hagin de desplaçar-se a un lloc determinat i que, ens ho demanin. Es comença amb dues unitats cedides, però possiblement aquest parc elèctric s'amplia. Hi ha una segona convocatòria per part de l'àrea metropolitana a la que nosaltres, doncs, ens apuntarem per veure si podem augmentar el número de bicicletes del que puguem disposar al nostre municipi. Enric Llorca ha provat una de les bicicletes elèctriques aquest matí. Home, magnífic. Jo mai havia pujat al carrer Esport i la manca d'esforç, no? Com ho he pujat ara. Vull dir, està molt bé. Vull dir, puges pràcticament sense adonar-te compte.